Som el que es veu. Una entitat pròxima que treballa pel benestar de la seua gent. Per això som clars. Per això estem amb tu. Les coses clares. Caixa Ontinyent. El mig any fester desafia el fred. Per unes hores les comparses de moros i cristians prenen la ciutat i ens recorden que efectivament queda la meitat justetet del calendari per arribar als dies grans d'agost, per a les festes de 2016. La desfilada del mig any, des del carrer Alcalde Paco Montés fins a la plaça Major, és el principal acte on, de nou, es retroben festers i espectadors. El públic més fidel ha acudit sobretot al 2 de maig i al carrer Major per a donar suport als qui ja estan pensant i somiant en anar preparant les xilades i els trajes de gala. Dins de la participació de les comparses que prenen part en la desfilada, adquireixen protagonisme les 4 comparses que enguany tenen càrrec. Els contrabandistes, que ostentaran la capitania de les tropes de la Creu, els mariners que tenen la responsabilitat de l'ambaixada i la bandera dels cristians, els abencerrajes amb la capitania del bàndol de la mitja lluna i els taifes que detenten l'ambaixada i la bandera de les tropes musulmanes. Hem estat ja començant forts des de bon matí la meva esquadra. Ha estat acompanyat per un grup d'amics que hem estat almorzant i en aquest cas veient el futbol i tot, i esperem en aquest cas acabar un dia que crec que no oblidarem mai. Serà un desfile, jo crec que emotiu, per moltes raons que tinguem dins de l'esquadra, personals, familiars i tot, i espero que en aquest cas disfrutem moltíssim i espero també que la comparsa estiguem a l'altura d'ells mateixa i que disfrute tota la comparsa i que al final isca tot conforme creguem nosaltres. Espero que els agradi a tots i al final a disfrutar tots. Disfrutar d'este dia que ens està acompanyant l'horatge invernal, que és l'adequat ja, i per un altre costat estem ja damunt de 6 mesos que ens falten per culminar tot el que tenim de fer. Esperem que tot el poble pugui disfrutar de nosaltres. Gràcies. El mig any es viu intensament a Ontinyent durant un cap de setmana d'hivern on el futbol també ha tingut la seva cita al Clariano. La festa i l'afició s'han donat la mà a les grades de l'estadi municipal. Les marxes cristianes i mores han posat la banda sonora a una final intensa, disputada de poder a poder entre els creuats i els mudèjares. La igualtat ha sigut pràcticament completa al llarg de tot el partit i s'ha tingut d'arribar als llançaments de penaltis per a que els creuats tornaren a revalidar el seu títol com a campions. A la final de consolació, els mossàrabs s'han alçat amb el tercer lloc després de guanyar els moros marins. La música ha tancat la celebració festiva del mig any amb el concert extraordinari que ha oferit la Societat Unió Artística Musical d'Ontinyent. Una audició que tanca el cicle que s'ha programat durant el mes de febrer. Passodobles i marxes han configurat l'ingredient principal del repertori on s'han escoltat, entre d'altres, obres dels mestres José Pérez Vilaplana, José María Ferrero, Rafael Mullot i José Rafael Pascual.